Bon dia a tothom. Avui tenim nou vermut literari amb la Teresa Sagrera de Sant Pere de Vilamajor. Us la presento una mica perquè té un currículum molt prolífic i així també entendrem una mica les novel·les que ha publicat anteriorment a la que presentem avui i una mica doncs, aquest petit canvi de registre en aquesta última que ja parlarem a continuació. La Teresa és mestra i forma part del Centre d'Estudis Local i del grup d'escriptors del Montseny, amb els quals ha participat en dos reculls de relats. Ha publicat diversos articles a la revista del CS, com és? Bueno, Centre d'Estudis del País Valencià? Sant Pere de Vilamajor, on el 2009 també va treure el seu primer llibre Vols que t'expliqui Vilamajor? L'any 2012 va quedar finalista al Premi Néstor Luján amb Confidències d'una reina, publicada el 2013 i adaptada al teatre el 2014. Col·labora com a columnista en diferents mitjans com Nació Digital, Vallesos, Gent, Terra i Patrimoni i el 9-9 del Vallès Oriental. El 2019 va publicar Sal Roja en coautoria amb Ramon Gas i la novel·la juvenil Pots comptar amb mi. I el 2021 la novel·la Cabells de Gebre i el 22 La donzella guerrera i Llaços de sang, aquest últim també en coautoria amb Ramon Gasc. I aquest 24 guanya el Premi Néstor Luján amb la novel·la El cor del balneari. Per tant, vas quedar finalista fa uns anys i finalment has guanyat aquest premi que entrega el grup 62 i que és un premi de novel·la històrica. Benvinguda, Teresa. Anem a entrar una mica en aquest balneari. Ens situes al 1919 a Caldes de Montbui, balneari Ventura, i ens presentes la Lola, que és una jove que té 20 anys i arriba a aquest balneari amb una capseta de música que li ha deixat la seva mare, que acaba de morir, i passen moltes coses a partir de llavors. Primer et volia preguntar per què a Caldes de Montbui, per què el 1919 i per què aquesta protagonista de jove i aquest relat que ens expliques en primera persona. Sí, sí, vale. Moltes gràcies, Clara, per compartir vermut avui. Moltes gràcies al Tarambana per acollir-me. Moltes gràcies a la llibreria Compàs per ser avui aquí i a tots els que heu vingut a escoltar-nos. Doncs per què Caldes? Per què el 1919? Jo no havia escrit encara mai sobre el segle XX i em venia molt de gust parlar d'aquest període del primer terç del segle XX, que és un període molt, molt convuls. I volia parlar-ne des del punt de vista de molt diferents personatges. Llavors, l'establiment d'Hotel Balneari m'anava bé perquè la mostra era molt gran entre els treballadors, els propietaris, la gent del poble. Per tant, em vaig decantar per un balneari per aquest motiu. I a l'hora del càsting dels balnearis, de veure quin m'anava bé, doncs, vaig descobrir, perquè tampoc ho sabia, que bueno, sabia que tenia balnearis, però no sabia de la seva importància, que Caldes de Montbui, en aquesta època, a finals del 19, principis del 20, és el centre termal més important de Catalunya i dels més importants d'Espanya. Per quantitat, perquè tenia 8 balnearis i 2 hotels balneari, i per la importància d'aquests, que eren comparables a nivell europeu. I per això em vaig decantar per Caldes. I llavors ens situes en una època concreta, com dèiem, i ho fas des de la mirada de la Lola, que és una noia de 20 anys que de cop apareix a Caldes. Explica'ns qui és la Lola. La Lola és la protagonista, és la que anirà guiant el lector que l'agafa de la mà d'alguna manera a la plaça de la Font del Lleó, que és el punt neuràlgic de Caldes de Montbui, on comença tot i acaba tot, doncs l'agafa de la mà d'alguna manera en el lector i li diu ara et portaré a conèixer tot això que jo que no conec, només que amb els ulls de la meva mare, i ho coneixerem junts.
i fa aquest recorregut, va mostrant en el lector doncs, el balneari, el poble, els treballadors, i d'alguna manera és el mateix recorregut que he fet jo. La Lola quan arriba és una noia molt petita, que no, molt petita em refereixo en quant a persona. No ha vist món, només ha estat cuidant a la mare, sempre ha vist el món com per una finestra, i al llarg de la novel·la és una novel·la de creixement, de formació de personatge. I aquesta és la Lola, una noia que té tot per fer encara. De fet, si hi ha un dels temes és aquest empoderament femení, la Lola és molt diferent a la Lola que acaba la novel·la. Una mica, per què la situes en un balneari, a part de la importància que té com a context, perquè el balneari té aquesta part de, que sembla que sigui un petit univers, no? Dins de Caldes, en aquest cas. Hi ha moltes relacions amb la Lola, de gent treballadors, la gent que els clients que passen pel balneari, el mateix propietari, el fill del propietari, una mica com t'has documentat per explicar totes aquestes relacions, diguem, d'un balneari. He tingut la sort que Caldes té arxiu municipal. I l'arxiu municipal de Caldes té una bona part de la documentació, té part de la documentació digitalitzada. Llavors una part l'he pogut anar fent des de casa, que això avui en dia és una sort, no? Tenen digitalitzat doncs hemeroteca de l'època, que m'ha anat molt bé perquè prens molt l'atmosfera del moment. Tenen digitalitzada fotografies del moment. També he estat treballant allà perquè allà hi han el balneari Ventura està inspirat en el balneari Rius. El balneari Rius és un balneari que ara ja està tancat, que des de fora ara es pot veure perquè és de propietat municipal des del 2003 i hi ha una part reformada des del 2010. I es pot des de fora tu el veus. En aquell moment, quan arriba la Lola, quedava tancat als ulls de tots els veïns. I havies d'accedir a dins per conèixer aquest microcosmos que diem. No? I doncs, he tingut la sort d'això, que una bona part l'he pogut fer des de casa, una altra part en allà, perquè es conserven planos, es conserven dietaris, les memòries anuals dels metges, després també hi ha el Museu Termàlia, que té diferents publicacions doncs, sobre hidroteràpia, sobre la història de Caldes, i bé, hi ha tant, que no acabaries mai, però una mica aquest ha estat el procés. I després a mi m'agrada també que quan escric sobre una època, llegir les novel·les del moment. O sigui, tornar a rellegir Pilar Prim, llegir Vida privada una altra vegada, llegir El quadern gris, per agafar una mica el to de l'atmosfera d'aquells anys. De fet, bueno, realment es nota que hi ha un procés de documentació molt important. A mi m'ha cridat l'atenció que parles del tren al Calderí. Jo no ho coneixia, llavors, i doncs bastanta importància aquest tren, aquesta arribada de moltíssima gent a través d'aquest tren. Explica'ns una mica també bueno, aquesta part d'aquest tren que va, bueno, que ja no existeix i que portava enormes quantitats de viatgers que arribaven a Caldes justament per això, per anar doncs, a aquests balnearis. Els trens sempre tenen un component molt novel·lístic, no? És un recurs important que surten a molts llibres, doncs, té una atmosfera especial també el tren, no? Però el tren a Caldes té una importància perquè Caldes, a part dels balnearis, té tot un teixit artesanal, de petita indústria, de comerç, les pedreres de Caldes i en concret la pedrera del Remei, que és la més important en l'època de la novel·la, que fan de la necessitat doncs, d'estar ben comunicat. I en aquest estar ben comunicat neix aquest ramal que va des de Mollet fins a Caldes, de Montbui, que són només 4 estacions i que dona servei doncs, tant als clients del balneari
com per transportar material. O sigui, totes les llambordes que baixen de la Pedrera del Remei per pavimentar bona part dels carrers de Barcelona van amb el calderí cap a Barcelona. Baixen amb carros, amb bous, pel carrer Major fins a arribar a l'estació, que ara ja no hi és, l'estació, però i en allà els carreguen i van cap a Barcelona. A part d'això, doncs, es fa servir de transport d'altres mercaderies. Era un tren que havia arribat a fer 6 viatges diaris, permetia que la gent per proximitat pogués anar al dematí i tornar al vespre i que doncs, va significar una modernitat important en aquell moment. I a part d'aquest tren, diguem, durant tot aquest procés de documentació, hi ha algun element, alguna cosa que t'hagi sorprès, t'hagi creat l'atenció, alguna anècdota que hagis descobert, més enllà del que ens trobarem al llibre? Moltes, però jo, per exemple, la primera que em va enamorar especialment era el balneari Rius. O sigui, veure un balneari que ara, doncs, si aneu, encara es podeu fer una mica la idea de les proporcions, no? Que havia tingut unes 80 o més habitacions, que havia arribat, doncs, que tenia teatre, que tenia diversos salons, que tenia sales de lectura, que van construir a finals del XIX un pont que creuava la Riera i anava a un parc de 19.000 metres quadrats, o sigui, les dimensions molt importants, i que ara és un parc públic, el parc de Can Rius, vull dir, si hi aneu, segur que molts hi heu anat. Doncs, veure que aquest espai, que era un decorat com molt perfecte per ubicar tots aquests personatges, no? Uns personatges que jo vaig fer l'elecció de que fossin la majoria, la gran part són de ficció, perquè també em donava molta més llibertat a l'hora de treballar-los. Sí, de fet t'anava a preguntar una mica del procés de creació. Hi ha molta documentació, òbviament és una novel·la històrica d'una època molt concreta, però com crees, o sigui, com és el teu procés de creació? Com neix, des de que neix la teva idea de vull escriure sobre això? Primer et documentes molt, després comences a escriure, ho fas paral·lelament, fas un esquema molt rigorós, no sé si la improvisació en temes de novel·la històrica hi té massa lloc o no. Com és tot aquest procés? No, jo no improviso gaire, la veritat. Diu que hi ha escriptors de brújula i escriptors de mapa, no? Els de brújula són els que tenen una intuïció, una idea i van tirant per on es senten cridats, i després n'hi ha una altra mena que som els que preferim fer un esquema detallat d'on vols anar a parar, i després pot haver... Jo construeixo les parets mestres de tot i sempre pots canviar la decoració, però el que ja has establert com a parets mestres és bastant inamovible del principi al final. Em documento abans de començar en bona part, però mentre està oberta la novel·la la documentació es continua, perquè sempre van sorgint dubtes, van sorgir qualsevol cosa que parles et veus obligat a tornar a la documentació. Per tant, mentre tens la novel·la oberta és impossible no documentar-te. Però també com a novel·la, a la vegada que una novel·la històrica ha de ser rigorosa i versemblant, no podem perdre de vista que el més important en una novel·la és la trama. Llavors, jo he intentat, doncs, que la trama tingui suficientment pes com perquè el lector no et senti com que està llegint un llibre d'assaig. Sí, de fet, bueno, parlàvem abans que és una novel·la bastant intimista. Jo personalment tenia tendència a categoritzar les novel·les històriques com que això em queda una mica lluny, no sé si connectaré amb aquests personatges, en aquest cas sí que he connectat molt, sobretot amb la Lola. Suposo que estarem, no sé si estarem d'acord o no, que és com més íntima també per l'empoderament aquest que dèiem femení de la Lola.
com teixeixes tota la relació de personatges, perquè la Lola és el punt central de la novel·la, però hi ha moltíssims personatges, com vas teixint tot això, totes aquestes relacions amb la protagonista? Igual que la trama, intento que abans de començar estigui el més detallada possible, amb els personatges és una mica el mateix, o sigui, els creu ja d'avançada i intento saber d'ells o preguntar-me d'ells al màxim, no? O sigui, jo que sé, per exemple, la senyora Elisa, no? Doncs la senyora Elisa, que és una de les clientes del balneari, la més velleta, una senyora doncs, que té un passat molt aventurer, doncs quan jo la creu haig de saber-ho tot de la senyora Elisa. On ha viscut, encara que ara estigui sola, quina està la seva família, encara que apenes em parli on vivien els seus pares, si li agrada o no la xocolata, si la xocolata que menja al balneari li agrada més o menys que la que menjava a l'Havana, si per què va marxar de l'Havana, tot. Llavors, hi haurà coses que les sabré jo i potser no les diré quan em parli, però jo les haig de saber d'aquell personatge. Per exemple, de la Serafina. La Serafina és el meu petit homenatge a la Rodoreda. És una picadeta d'ullet, perquè la meva Cristina i altres contes hi ha un conte que és la Serafina i és una servent que és papissota. Llavors aquest és el joc, no? Doncs jo quan creo la Serafina, a part de saber que és papissota, doncs haig de pensar que la gent la veu una mica com una bleda assolellada, però que jo sé que ella sap moltes més coses del que es pensa la gent. Per tant, ja has de tenir com un càsting també dels personatges molt detallat. A vegades els hi acabo posant esta foto. Parlàvem també d'aquests personatges més secundaris. Bueno, de fet, gairebé tots són més secundaris, tot i que en el cas de l'Elisa agafa molt protagonisme. A mi m'ha caigut fatal el Marià, bueno, és obvi, ja el coneixereu. És difícil fer personatges, diguem, menys amables? Són necessaris perquè hi ha d'haver un conflicte, però no sé si a l'hora d'escriure aquests personatges t'és més fàcil, t'és més difícil, no sé com ho gestiones. No, jo intento que hi hagi una gamma àmplia, igual que no són tots de la mateixa classe social, doncs que ni totes les dones siguin fantàstiques, perquè doncs hi ha alguna que també té una mica de tela, i que tots els homes tampoc siguin tallats pel mateix patró. A mi em diverteix crear-los, eh? No em resulta difícil. I a vegades quan et pregunta la gent, diu, tu t'identifiques amb la Lola? Sempre la gent, sempre busquen a veure si tu ets la Lola, tu ets la Blanca de l'altre. No. Tots els personatges, tots, inclús el Marià i inclús el Víctor Amat, que no són els més amables, podríem dir, tots han nascut dins meu. Per tant, de tots ells, alguna cosa he trobat dins meu per poder-los crear. I crec que és bo de trobar sortida amb tots ells. Sí, perquè si no seria massa pla, no? Aquesta novel·la l'has escrit tu sola, però tens dues novel·les anteriors que has escrit amb coautoria. Com és el procés d'escriure amb algú altre? Com mantens la teva veu o el teu estil escrivint amb una altra persona? I entenc que ha de ser bastant difícil, no? Com és la diferència d'escriure doncs, com El cor del balneari, que ha sigut una cosa totalment teva, a una altra novel·la que ha sigut a quatre mans? És més senzill escriure sol, molt més senzill. Escriure amb algú, com qualsevol cosa que fas amb algú altre, és un aprenentatge i és un acte de generositat per les dues bandes. És molt més complicat en el sentit que tu has de tenir d'entrada molt clar que no serà el teu estil. O sigui, d'entrada ja tu has de partir de la idea
que si vols fer una novel·la homogènia no serà ni el teu ni el seu d'estil, serà un altre estil diferent. Que ens hi hem de sentir còmodes els dos, sí, però no serà, no tindrà els trets tan teus com una novel·la que has fet sol. A partir d'aquí, si normalment ja treballes amb un esquema molt detallat, si la novel·la no és teva sola, encara ho ha de ser més, no? Perquè quan hem escrit amb el Ramon, ens repartíem la part de documentació, però també ens repartíem l'escriptura, amb un intent de ser 50-50. Llavors, quan jo escrivia uns capítols i ell uns altres, ens els tornàvem, i el que els rebia feia tot de suggeriments, des d'una paraula, un diàleg que tu l'allargaries o li posaries perquè no hi és, un fragment que tu penses que potser el posaries més endavant o que sobre, una frase que canviaries, o sigui, és tot ple d'anotacions i no una vegada, perquè això torna cap a l'altre i l'altre acaba dient doncs això em sembla bé, això no, això sí, i torna, i això que torna i va, aquesta revisió es repeteix més d'una vegada. Per tant, és molt més lent si vols que realment quedi més o menys homogeni. Sí, sí, ja m'ho penso, que ha de ser complicat. Tornem al cor del balneari. Jo voldria saber una mica si aquest llibre l'has presentat a Caldes. Sí. I la resposta una mica de... Sí. Dels calderins i calderines, es diu així, no? Calderins, sí, sí, calderins i calderines. Home, presentar un llibre que tu no ets calderí, a Caldes, el vaig presentar a les cuines de Can Rius. Per tant, em feia una il·lusió boja, perquè els que hàgiu llegit el llibre, o si el llegiu, hi ha un episodi, més d'un capítol, que succeeix a les cuines de Can Rius, no? Perquè ara és... ja us he dit que eren dependències municipals. Doncs estar allà i que et presenti la gent d'allà i que la gent d'allà s'hi senti identificada i no els hi grinyoli, doncs és com un examen. És un examen i sortir content de dir uf, que bé. Així que aprovadíssima. No? Sí. A part... bueno, aprovada, diem aprovada. Explicaves abans que ja portes una vintena de presentacions. Més o menys, sí. A part, fas rutes guiades en relació al llibre i voldria saber també si el fet d'haver guanyat aquest premi t'ha donat més visibilitat, que entenc que sí, però no sé si a l'hora de després de fer presentacions a clubs de lectura t'ha tret menys feina, perquè sé que ets una persona molt activa, que busques moltes activitats, presentacions, o t'ha alleugerit una mica de dir m'estan sortint més presentacions a partir d'aquest premi? Me n'han sortit més arrel del premi, però igualment tu has de ser una persona activa perquè tampoc sol no se't fa. Normalment, doncs, tu ja tens uns llocs on habitualment presentes, també tens uns clubs de lectura que ja et coneixen, però això també fa, el premi el que fa és que et dona més visibilitat per poder arribar a gent que potser que no et coneixia i ser una mica més visible del que eres. Sí, ajuda a fer camí. És com quan fas una cursa i en l'avituallament et donen una ampolleta d'aigua i dius... dona una mica de l'anada, no? Sí, ajuda, tot ajuda, naturalment que sí. Una de les preguntes que m'agrada més fer a mi és com és la Teresa escrivint, és a dir, les manies de l'escriptor. T'aixeques a les 5 del matí i et poses a escriure allà com una boja fins a les 8 del matí, escrius cada dia a la mateixa hora, no, escrius quan et ve inspiració, tens la casa plena de depòsits... Com és la Teresa quan comença a crear? Jo ara ja fa 8 cursos, jo sóc mestra a més d'escriure, i ja fa 8 cursos que faig reducció de jornada, faig mitja jornada a l'escola, només vaig 4 matins. Llavors tinc la sort de que treballo molt a prop de casa, que amb un salt sóc d'allà de l'escola a casa, i un cop he dinat,
La tarda és per escriure. Jo escric sempre a l'Altell, per això la columna que faig al 9-9 és el dietari de l'ocupa de l'Altell, perquè jo sóc l'ocupa de l'Altell. No? L'Altell de casa el tinc una mica, diguéssim, ocupat. I em va molt bé d'estar tan allà. Jo sóc molt disciplinada, o sigui, si fes horari de tarda a l'escola, a les 3 estaria a l'ordinador. Bueno, estaria a l'escola, no? Doncs jo a les 3 estic a l'ordinador, no? Hi ha dies que estàs més... No vull dir la paraula inspirat, perquè no. Hi ha dies que estàs més lúcid i que produeixes millor i que el que escrius està més bé i tot, però a vegades quan em pregunten escrius els dies que estàs inspirat, dic, home, si tu compres una entrada al teatre, no tots els dies deuen estar inspirats igual, i tu l'has comprat pel dia 9, espero que estigui inspirat l'actor i surti a fer la funció. Per tant, a mi això no m'hi val, el d'estar inspirat. Jo sóc molt disciplinada, hi ha dies que sóc més productiva, però els dies que no sóc tant, doncs o em documento, o corregeixo, o rellegeixo, alguna altra de les tasques que has de fer, però sí, intento fer-ho sempre igual. I en quant a les notes, abans acostumava a anar amb una llibreteta apuntant, però ara avui dia els mòbils ens ho han posat molt fàcil, i llavors tinc un grup que sóc jo i em vaig enviant àudios i m'apunto allà i després miro els meus àudios que m'he enviat. Crec que això ho fem tots, no tant per escriure sinó amb llista de la compra i etcètera. Sí, sí. Sí, sí. Torno un moment, vaig fent salts així una mica, però és molt important no només la novel·la que comença el 1919 sinó que acaba el 31, tot aquest canvi històric que venim de Primo de Rivera i fem un canvi a la Segona República. Una mica això marca també el tarannà i les coses que els hi passen a aquests personatges. De fet, el llibre l'estructures en tres parts. Quan vas començar tenies tan clar l'any d'inici i l'any final? Això ho tenies molt clar o és una cosa que sí que potser has anat dibuixant? No, ho tenia clar perquè en el procés de documentació una de les coses que faig és una línia del temps que vaig omplint amb tots els fets més importants i tot, i després alguns els faré servir, alguns no. Però les tres parts coincideixen en moments molt importants per la vida de Caldes i per la vida del país, perquè el primer és just acabar de la vaga de la canadenca, que és el 1919, el segon és 1922-23, que coincideix el 23 amb la dictadura de Primo de Rivera i amb tota la repressió que això comporta. I al final doncs, és 1931, l'esclat de la Segona República. M'anava molt bé Caldes, que us et deia abans, i aquestes tres fases, perquè Caldes, el fet de tenir aquest teixit social tan potent, fa que tingui un moviment cultural, associatiu i sindicalista molt, molt fort, molt fort. I llavors, d'alguna manera estic parlant de Caldes perquè ells tenen el Sindicat Únic de Treballadors, tenen doncs, això tres entitats molt potents que són el Casino, el Centro i el Círcul, i estàs parlant d'allà però estàs fent de mirall del que està passant al país i a Barcelona. Perfecte. Doncs jo et faré la darrera pregunta i passaré el micro, que segur que hi ha moltes preguntes. Et volia preguntar quin llibre ens recomanaries que t'hagi marcat o que t'hagi emocionat o el que vulguis destacar-ne. Un dels que darrerament m'ha emocionat més és el Hamnet de la Maggie O'Farrell, que suposo que molts ja l'heu llegit, però dels que he llegit d'ella és el que més m'ha impactat. M'agrada molt com escriu i el recomanaria sens dubte a qualsevol que no hagués llegit. Perfecte, doncs ens l'apuntem i passo el micro a l'Àngels, que trencarà el gel. Començo jo, però després vosaltres.
A veure, quan deies això de que ja tens previst tota la línia temporal i tal, al final, el que és el final de la trama, també el tens decidit al començament o evoluciona? Normalment sí. Alguna vegada dubto el toc aquest últim perquè clar, és allò que diuen, no? Que els que escrivim ens juguem tot en l'enlairament i en l'aterratge, no? Com els pilots, no? I aquest en concret el tenia pensat d'abans, perquè al final és molt especial i volia que ho fos en aquest sentit. Sí, en aquest sí. Hi ha hagut algun que fins a l'últim moment he estat pensant si el salvava o no, però en aquest, com que no anava d'això, sí, aquest el tenia molt clar. Molt bé, i una altra corteta. Quan escrius a quatre mans, que com tu dius i jo entenc és molt més difícil, per què ho fas? Perquè tu creus que t'enriqueix fer-ho amb un altre autor o per complementar una mica els estils o què és el que fa que escriviu? Primer va ser un repte, o sigui, va ser una proposta que va sortir del Ramon. Va ser un repte perquè vaig pensar, no ho he fet mai, a veure si sóc capaç de fer-ho, va ser un repte. I després va ser un aprenentatge. Va ser un aprenentatge perquè sempre que treballes amb algú que treballa diferent que tu, en el seu cas molt diferent que jo, té uns 15 anys més que jo i té una manera de fer molt diferent, a més amb l'afegit de que no ens coneixíem molt. Estàvem tots dos a dins del grup d'escriptors del Montseny, ens havíem llegit, sabíem com escrivia l'altre, però no. Jo bàsicament destacaria que ha estat un aprenentatge molt en directe de veure com treballa un altre i de fer una revisió del que escriu molt al detall. O sigui, és com a través del que escriu un altre també t'estàs avaluant a tu i també t'estàs plantejant com escrius tu. Ha estat un aprenentatge, bàsicament. Hola, jo vull saber en quin moment, o sigui, si tens molt clar quan has acabat, que ja no t'ho tornes a mirar, o si entres en bucle de... T'ho dic perquè bueno, són caràcters, no? I penso, en quin moment has de pensar que ara sí hi ha el passo a correcció o el que sigui? La paraula és aquesta, bucle. Eh? La paraula és bucle. Sí, no, a mi també és un tema que m'acabo obsessionant molt perquè llegeixo i rellegeixo i rellegeixo. Mai acabaria. I tinc una amiga que és veïna de casa dels meus pares, bueno, casa de la meva mare, que amb una de les novel·les que no trobava mai el moment i va dir, mira, la meva mare era alemanya i deia lo perfecto es enemigo de lo bueno. Apaga ja, vinga, ja està. Hi ha un moment que has de dir prou, si tens una data d'entrega és més senzill perquè saps que d'allà ja no pots passar. I llavors tens la pressió però per altra banda tens ja una data límit, o sigui, sí, jo entro bastant en bucle, ho entenc perquè sí. Però llavors quan l'has entregat ja està, o encara dius, ai, podria haver fet... No, quan he entregat ja està, el que passa és que després venen les galerades i en les galerades és una altra vegada el mateix, en bucle una altra vegada, de vols dir que no sé què... Però sí, és inevitable, crec que és inevitable, clar. Has conviscut durant 2 anys amb una cosa que ha sortit de dins teu, que cada vegada que has tancat els ulls per anar a dormir durant aquests 2 anys t'has adormit pensant en allò, és normal que vulguis repassar-ho bé i mirar-t'hi. Hola, Teresa. Mira, en algun dels llibres que t'he llegit, pocs, però algun he llegit, he vist que poses a la dona, no, en un nen de, com d'empoderament i com reivindicatiu, no, de la seva importància. En aquest darrer que no he llegit, però que comentaves ara, també sembla que les dones tenen un paper més important. Això ho fas de manera, o sigui, a propòsit, perquè penses que cal reivindicar el paper de la dona? És algo que et surt de manera orgànica, natural o... Imagino que em surt de manera... No faig gaire el propòsit de dir doncs aquesta dona, però
realment, o sigui, a totes les novel·les surt alguna dona que és valenta i arriada i tira endavant, perquè n'hi ha moltes de dones valentes i arriades, o sigui, no has de buscar molt. O sigui, lo estrany seria que no hi hagués cap dona arriada i valenta en una novel·la, igual que hi ha homes valents i arriats, no? No faig res per evitar-ho, perquè penso que hi ha prou invisibilitzades que estem. No es tracta d'intentar evitar, no, millor que no surti una dona perquè no tornis a fer sortir una dona. Bueno, oi que si fos un home ningú diria, millor que no torni a sortir un home perquè sempre el protagonista és un home. I? Més aviat t'ho preguntava per al contrari, és sí. Per fer l'exercici. Ah, no el faig l'exercici, però inevitablement si és la protagonista amb trets diferents, però acaba tenint doncs, un paper destacat i una, té uns trets diferencials per una cosa i una per una altra, però no faig el propòsit de dir, però clar, aquí per exemple, que en el llibre hi ha tot aquest moviment sindical i obrer molt important, doncs el sindicalista és un home, que és el representant del sindicat de Caldes i tal, però es parla molt dels drets dels treballadors i tant, però és un moment importantíssim pels drets de les dones, perquè encara no hi ha el vot femení, perquè laboralment i acadèmicament encara tenen un paper, doncs si encara li tenim ara, doncs llavors més. I m'interessava molt doncs, posar-ho amb ulls de dona. Sí, sí. Gràcies. Bé, ara que estem en família, perquè la Núria és la meva filla, ja sé que a les presentacions sempre han sigut molt familiars amb tu, perquè aquesta bondat que generes doncs es pinta tota la novel·la amb tu. I per això en la meva novel·la Dones de sol en dies de dol doncs vaig pensar a fer-hi sortir la Teresa. No et pregunto res ni et dic res. No, jo et dono les gràcies perquè això és veritat. Si no m'havia passat mai abans de sortir amb una novel·la de personatge. Això ja és el màxim. Que sortís amb una novel·la de personatge, quan ho vaig llegir em vaig quedar una mica garratibada, vaig pensar, madre. Però sí, i moltes gràcies per les teves paraules i per ser com ets. Gràcies, Teresa. Bon dia, em bellugo perquè si no, sí. No em veus. En aquest procés de creació, sobretot amb el sí. Tema de la novel·la històrica, abans comentaves, m'he hagut de repassar o he hagut de remirar temes històrics de Caldes. Això t'ha fet replantejar-te un capítol anterior que ja has escrit o algun personatge que ja has escrit i canviar-li la forma o la manera de ser perquè et pugui encaixar millor? Mira, per exemple, amb això que dius, sí, hi ha molts pocs personatges reals, n'hi ha, però els personatges reals que hi ha tenen un paper com molt de figurants, diguéssim, no tenen un paper important. Però clar, com que el procés de documentació no s'acaba, és el que dèiem això, una de les coses que vaig fer, vaig llegir moltes actes municipals, a part de moltes, moltes vol dir moltes, i de diferents anys, moltes. Vale, doncs aquí també prens molt el pols de la població. I a través de les actes i de l'hemeroteca doncs vaig descobrir, per exemple, que el Joaquim Mir, el pintor, havia tingut un lligam molt important en Caldes. Molt important vol dir que havia sigut l'il·lustrador de la Veu de Caldes, que havia estat freqüentant els balnearis de Caldes, que ja hi anava amb la mare, que havia fet exposició a Caldes, i al ser un personatge doncs, tan rellevant artísticament, vaig pensar, home, doncs és... dona molt de joc, no? I per exemple això, no que no ho tenia contemplat en l'esquema general, i després vaig pensar, és fàcil, això és com canviar una part de la decoració, posar l'acabat diferent de l'exterior, no? I el Joaquim Mir, per exemple, hi ha un capítol que és la seva exposició en el balneari, i està, la Lola està en aquella sala que se sent allà gairebé en martigen perquè tothom és doncs, de la burgesia, els convidats. Aquest és un dels casos. I després
documentant-me, també vaig llegir el llibre que van fer del Centre Democràtic, que hi ha tot un estudi que van publicar recentment, i vaig descobrir que també que el Jaume Aiguader, que va ser l'alcalde d'Esquerra Republicana de Barcelona durant la Segona República, havia anat a fer un discurs al centre. I vaig pensar, home, doncs fem-lo sortir, perquè són els mateixos anys i tot, doncs em va molt bé que surti, vaig trobar doncs, la documentació. I aquestes coses sí, t'apareixen així de cop i dius, ai, calla, que això m'anirà molt bé. No? I sí, sí, en el procés sempre et trobes alguna coseta que és com una alegria. Sí, merci. D'acord, doncs jo faré l'última, també. Arrel de la pregunta d'ella, que explicaves això de les galorades, he pensat que potser seria interessant, perquè no sé si ho hem parlat alguna vegada, quin és el procés exactament d'un manuscrit. Quan tu l'entregues, sí. Llavors te'l corregeixen, després torna a tu, després no, com no, va? No. Quan tu l'entregues, bueno, aquest és una mica diferent, no? Perquè tot va ser molt al cuit de corrents perquè era un premi. No? Llavors, fins que no vaig saber que l'havia guanyat, doncs no es podia fer res. Però quan vaig saber que l'havia guanyat, ho sabia jo, però no ho podia dir, perquè clar, m'havien d'enviar les galerades perquè sortís el dia de la roda de premsa. El procés normal és, en general, jo els altres que he fet anteriorment els he fet sobre projecte, però un projecte ja molt, molt detallat. Llavors, si l'editorial et comprava el projecte, doncs feies la novel·la amb una data d'entrega. Quan l'has entregat, normalment el que passa és que va a un corrector d'estil. Corrector d'estil que normalment doncs, el que fa és revisar la puntuació, si veu alguna incorrecció, el que sigui. No? Jo haig de dir que he estat de sort perquè amb totes les que he publicat a Columna no m'he trobat mai que em diguessin suprimeix aquest capítol, canvia aquell... No m'hi he trobat mai. Si és sort, doncs, el que sigui. I quan ja t'envien les correccions amb aquests suggeriments, en general són coses que gairebé és que no són opinables. Però, per exemple, en aquest cas hi va haver un cas doncs, que... La novel·la és circular, vale? Comença a la Font del Lleó i torna a la Font del Lleó. I jo per fer aquest efecte circular hi ha un moment que repeteix un paràgraf. I llavors el corrector em va dir és que aquest paràgraf ja l'has repetit. Dic no, ja ho sé que l'he repetit. És repetit aposta. És repetit aposta perquè tornen aquí. I això precisament no vull canviar perquè és intencionadament perquè llavors tu li justifiques el perquè, ah d'acord, vale, no sé, cap problema. Hi havia un cop que en una novel·la Cabells de Gebre sortia una collita de, no me'n recordo, ara ja no me'n recordo de què era, del cigró, em sembla, una collita de cigró. I em deia, no pot ser d'on? Dic, no, és que jo volia que fos del cigró, o sigui, a veure... Podem parlar d'una altra cosa. Si hi ha un tema de puntuació o un tema d'una incorrecció, doncs corregim-lo. Però si jo he volgut fer la collita al cigró, no em diguis que la faci de les mongetes perquè a mi no em cola. O sigui, no? Normalment no he tingut mai i no hi ha hagut mai de dir mira, canvia el final perquè no ens agrada. No m'hi he trobat en aquest cas. Acostumen a fer doble galerades, o sigui, ve un cop, tu t'ho revises, dius si estàs d'acord amb tot, torna a anar a l'editorial i torna a venir. Acostuma a ser doble. Sí. Doncs vinga, si ningú vol dir res més. M'ha fet gràcia això perquè jo quan faig algun conte li envio a ma mare i em diu aquest ocell no canta al novembre o aquesta planta no neix al gener sinó al març. I... Bé, és que les mares són una estructura d'estat, eh? Les mares són una estructura d'estat a mantenir, clar. No, jo la meva mare gairebé cada setmana o amb el dietari o quan estic escrivint especialment segons quin,
la truco, mare, però escolta'm, quan collíeu no sé què, com passava això? I llavors, ah, vale, vale, merci, merci. Sí, una estructura d'estat. Sí, això es porta la sang, no? Sí. Doncs moltes gràcies, Teresa, per venir aquí. Moltes gràcies a vosaltres perquè tot aquest debat que feu conjuntament amb mi, m'ajudeu a fer més preguntes, doncs dona sentit als vermuts i és fantàstic. I res, només recordar-vos que tenim un vermut més per acabar el 2024. En aquest cas serà un diumenge, no ens hem equivocat en el cartell, i és el dia 1 de desembre amb la Laura Pinyol, que ja va ser aquí amb la primera novel·la, i la tindrem amb Material sensible, que és una novel·la que ha publicat a Amsterdam i que us recomano molt. Així que gràcies i ens veiem al desembre. Molt bé, moltes gràcies.